Vaig experimentar emocions indescriptibles. Era com si se m'hagués calat foc a dins del cos. Sentia una set i una fam que per endavant sabien sadollables. Que no tenien res a veure amb les de sempre, amb les conegudes, amb les de ningú més. Que no volien vi ni pa, sinó sang i pell, aire, un huracà. Era com navegar enmig de la tempesta i suportar els salts de les onades, arrapat a un timó ja inútil. I així, perdre's, no trobar-se, fer-se líquid, gasós i sòlid. Aventurar-se en cada estat i sentir la felicitat dels abandons successius. Flàvia Company, Llum de gel. Aquest Sant Jordi, pensa amb el cor, llegeix en català. És un missatge de Brainstorm Productions.